I ara venim a explicar una idea espectacular que han tingut la gent de Gràcia.net. Espectacular, Que... Com ho diria el Puigcercós. Com? Espectacular. Exacte. Té unes serres infinites. Doncs tenim el Jordi Ramon, que és un dels que pertany a Gràcia.net, que han tingut una idea, el que deia jo ara mateix, espectacular, que és recrear el que va passar al 1870, es deia la revolta de les Quintes, en Twitter. Algú molt novedós. Bueno. Parlem-ne. Molt bona nit, Jordi Ramon. Hola, bona nit. Com estem, primer de tot? Molt bé, molt content. Què és això de la revolta de les Quintes a Twitter? Bueno, la revolta de les Quintes és intentar fer la forma cronològica els fets que van passar el 1870 a Gràcia, doncs com si en aquella època tinguéssim Twitter. És a dir... Doncs els diferents actors d'aquella època, doncs, com si tinguéssim Twitter i poguéssim tuitejar entre ells, no? És a dir, que si jo em fico a seguir aquests personatges, que ara me'ls explicaràs, jo aniré rebent el que estan fent en aquell moment com si no haguessin passat els anys. Exacte. A temps real. Exacte. I a més, la gràcia és que estarà bastant quadrat els fets històrics originals amb el que va passant en cada moment. Bueno, ho intentarem. Potser no al minut, però sí més o menys. Sí, més o menys. A veure, ens hem basat en en llibres i en informació, estem reclamant informació, però no som historiadors i intentarem reflexar-ho el millor possible, tot i que hi haurà molta conya. Ens ha arribat informació de que hi ha una barreja de personatges reals i personatges de ficció, o no tan reals. Sí, clar. A veure, hi ha uns personatges que van ser destacables a la revolta, però jo pensem que la revolta també va tindre molt de lo que és el poble, no? Van haver anònims. Exacte. I llavors, hem creat uns personatges, no?, que són gent del poble. Amb la qual cosa suposo que tindrem entre ells, no sé, hi haurà Francesc Derc o el general Bum Bum, que són personatges històrics, i potser ens trobem, no sé, la Maria Antonieta de Palafrell, no? Tenim aquesta no hi és, no? Per això me l'he inventat jo. El Batlle Derc, i tenim el Gamide, l'Eugeni Gamide, Eugenio de Gamide, que era el general Bum Bum, el clàssic general Bum Bum. Tenim el Juan José Olacase, que és un caporal de l'exèrcit espanyol. El Hola, ¿qué hace? Això està fet expressament o...? Bueno, jo crec que és un d'aquests guinys que han fet a l'internet actual. Exacte. Vull dir, si s'havia de fer un soldat una mica burro, suposo que han fet, hòstia, què fem? Hola, ¿qué hace? Hola, ¿qué hace? Correcte. I, hi ha diferents que no vull desvetllar molt, però, per exemple, jo sóc molt fan de l'Antonieta Ribama, que és la mare d'una noia que té un fill que se'n va a les Quintes, no? I és així, té una botiga de queviures, i, està molt bé. I això, la gent que vulgui seguir aquesta recreació històrica, però no totalment fidel, quan ho ha de fer, com ho ha de fer, quan durarà, com és això? Això començarà el 3 d'abril, 4 d'abril, 5 d'abril, 6, 7, 8 i 9 d'abril. Vull dir que hi ha molta feina. A mi m'han xivat que fins i tot el 10 es pot anar a escapar alguna coseta més. Fins i tot el 10 és possible. És a dir, gairebé 10 dies intensos de Twitter creuats. Doncs tots els oients... És una feina que estem estructurant i, esperem que... Tots els oients estigueu molt atents, seguiu els mitjans graciencs habituals, que segur que us donaran tota la informació de com seguir-ho, Gràcia.net, Batacada Radioactiva, els bons. Això anava a dir, tindrem algun hashtag important per seguir-ho? En català alguna etiqueta? Ara no el trobo. Em sembla recordar que és Quintes 1870. Quintes 1870.
I amb aquest hashtag podrem seguir tota la cronologia, o Sí, si no... perquè tots els personatges acaben... Bueno, totes les violades tenen el hashtag. Exacte, i a més de poder seguir tot el que passa amb aquest hashtag, també podeu seguir els personatges. Els podeu seguir tots o només els que més us agradin o el que us caiguin bé. I estic convençut que hi haurà gent que creï personatges nous per involucrar-se, saps? Intel·lectual. Jo crec que sí, Perquè jo recordo una iniciativa similar que va fer en Dani Cortijo, un ex-col·laborador nostre del programa, que va fer el mateix però en un sol dia, l'11 de setembre, l'11 de setembre de 1714. Van dedicar-se a això, a recrear el mateix, els fets històrics, al Twitter. Aquest sí que s'ho van currar molt, en els minuts pràcticament exactes gairebé que ho va dir. Per tant, la majoria de coses passaven a les 4 de la matinada. És el que té. I que va ser l'asfalt final de l'11 de setembre. Que li hem fet al Dani, però bueno, espero que ens perdoni. Bueno, tampoc va ser el primer, vull dir, això ja s'havia fet als Estats Units en alguna ocasió i tal, vull dir, no han robat res, gràcies, vull dir, tampoc està tan malament. I això s'ha de dir que és una iniciativa d'aquí, a veure. Això, molt important, és una iniciativa de Gràcia.net i de Batacada Radioactiva. Què dius? Nosaltres participem? Això vol dir que ens mereixem un premi Pila de Gràcia, increïble! Autopromo. Ostres, no sabíem que nosaltres estàvem involucrats. Quina casualitat, que Batacada Radioactiva truqui a Gràcia.net per una cosa que fan Gràcia.net i Batacada Radioactiva. No ho entenc. Està bé. Bueno, veig que fem cosetes i estan força bé. Per tant, queden pocs dies, queda mig mes per acabar-ho de lligar tot. Sí, hi haurà una part important de programació i sobretot, bueno, pues acabar-ho de reestructurar i bueno, és que són molts dies, i llavors, bueno, pues hi ha molta feina per davant, però bueno. Avui hem xerrat amb el Martí Urgell, que és el que està portant la part més d'història fidel. El pobre s'està fotent unes currades de llegir llibres i diu que minut a minut no farà, però que intentarà quadrar perquè ha estat calculant l'hora del sol que sortien al 1870 per saber quan s'anava el sol i quan entrava el sol, perquè clar, en aquell moment no deien, a les 4:30 passava això, deien va sortir el sol. Sí, o diuen unes hores després de la posta de sol. Diu, això què són, les 11? La veritat és que quan veiem aquesta idea, a veure, tothom es va realment involucrar, no? Embogir seria la paraula. Perquè aquesta idea com neix? No, aquesta idea, a veure, l'any passat, tenim un Facebook també, que si entreu a gracianet.cat també ho podeu enllaçar-ho. Ja vam fer una història similar, o vam començar a jugar amb aquesta història. Durant els diferents dies, doncs també anàvem posant petits retalls de textos i de la història, no? I realment va tindre bastant seguiment, no? I bueno, la gent s'ho va passar bastant bé. I és, diguem-ne, doncs, donar-li una volta més i bueno, pues passar-ho a Twitter, no? Que és una mica més complicat que fer-hi un parell o tres de Facebook al dia. Exacte. Doncs molt bé, no? Emplacem tota la gent a seguir-ho. Sí, nosaltres cada setmana anirem destacant una miqueta, a veure si quan el dia que es faci hi ha molt bombo i hi ha molt retuits. A veure, no dubteu, vull dir, els graciencs són una gent que de seguida s'involucren bastant i jo crec que sí, que tindrà força d'èxit i bueno, estic convençut. Jo tinc dos objectius molt difícils, que és que Quintes 1870 arribi a ser trending topic, com a mínim a Barcelona. Del món mundial? A Barcelona és possible, Ho seguirem, és veritat, ho seguirem. I l'altre que m'agradaria és General Bum Bum. General Bum Bum, també. Perquè he llegit un Twitter d'aquests que escriurà Francesc Derc, que diu... No filtris informació. Sí, aquest m'ha agradat molt. Me l'he mirat per sobre i he vist que Francesc Derc diu... Quan tira les primeres bombes tal i qual i diu, ja està el General Bum Bum. I un altre diu, ai que graciós, no sé què. I diu, això ho podríem fer trending topic. Oi. Jo crec que... A veure, home, sí. S'ha d'intentar. No és l'objectiu, però la veritat és que s'agraeix, no? Que vegis que un tema d'aquests doncs agafa volada, no?
I bueno, també cal fer notar els que ho segueixin que els dies de la setmana i tot el que passen estan quadrats o fets exactament en com van ser històricament, no? Actual, o sigui... Anem aproximant-se, no? O sigui, si el dia que van començar a passar els fets, no, era diumenge, doncs clar, el diumenge d'aquella època no coincideix amb el dia d'ara, que o sigui, no és diumenge. Que possiblement serà un dimarts o un dimecres i estaran parlant com si anessin a missa. Clar, no quadrarà. És diumenge i tal, però clar, com que bueno, es recrea tal i com va ser la història, doncs si en aquell moment era diumenge, doncs és diumenge. Doncs moltes gràcies, Jordi Ramon, si no ens vols explicar res més. Moltes gràcies a vosaltres. I bueno, ja a fer campanya, no? A fer campanya, sí. I a fer autobombo i anar filtrant informació de tant en tant. Doncs una abraçada. Ens seguim al Twitter a la Revolta a les Quintes. Molt bé, moltes gràcies. Revolta 1870. No, Quintes 1870. Oh, amb el que m'agradava Revolta 1870. Res, Oriol, no te'l saps. Apa, que vagi bé. Moltes gràcies. Adéu. Ràdio Gràcia, 107.7 FM.